Bon dia. Bon dia. És difícil seguir en Mike. Venir després, però faré el que pugui. Bé, jo els parlaré en general del procés de decisió amb la teràpia gènica i també doncs, ho barrejaré una mica amb la meva experiència personal de la teràpia gènica. Bé, malgrat tots aquests tractaments que ha comentat en Mike i malgrat tots els avenços, encara hi ha moltes coses a fer, no? Encara hi ha danys, hi ha una qualitat de vida reduïda, hi ha una alteració funcional, un aïllament social, hi ha dolor agut, crònic, problemes psicològics i, bé, no sé, un estat personal difícil per les persones amb hemofília i doncs hi ha moltes opcions, és cert, però actualment tenim opcions de tractament molt bones, hi ha les infusions regulars de concentrats de factors, hi ha també aquesta qüestió dels productes de semivida ampliada, tenim també l'anticòs monoclonal, el emicizumab, però jo diria que només del 40 al 50% amb hemofília greu poden ser candidats per a la teràpia gènica i els que no són candidats, doncs aviam, no hi són. Hi ha persones amb 18, persones amb anticossos preexistents per l'adenovirus, doncs esclar, això és un problema. Persones amb historial d'inhibidors, en alguns estudis els que són positius VIH i després persones amb malaltia activa i a més doncs, cal tenir en compte altres consideracions, no? És a dir, proximitat amb un centre especialista i després proximitat amb experts locals per fer un seguiment, no? De tot el model Hub and Spoke i després també hi ha hagut acords pels quals es diu que aquesta teràpia gènica s'ha de donar seguint aquest model Hub and Spoke, és a dir, que ha d'haver-hi centres experts a cada país, com a mínim 2, que són els nodes, i després altres centres que envolten aquests nodes. Per tant, els riscos i la situació no canviarà massa. Els hi podria donar molts detalls. Hi ha molts riscos a la teràpia gènica, s'ho poden mirar si volen. O sigui, hi ha molts beneficis, però hi ha molts riscos i tornarem en el decurs de la meva presentació. Les preocupacions des del punt de vista del pacient, bé, que potser no funciona, i com ens ha dit en Mike, no? Recorden? O sigui, en els seus gràfics tens un promig, però és que hi ha aquesta variabilitat i no pots anticipar abans de començar què passarà amb cada individu. Hi ha una resposta immunitària i això és bastant freqüent, o sigui, pensi-ho, o sigui, injectes força virus, les cèl·lules hepàtiques poden reaccionar i poden donar una resposta immunitària que potser no serà greu, però és que el problema és que si no es detecta pots perdre l'expressió del factor i pots perdre, per tant, el benefici de la teràpia gènica. En aquesta situació has d'entrar ràpidament amb esteroides, no? I per això doncs, la necessitat de tantes proves sanguínies durant tants mesos seguits. Jo crec que pel que fa a l'expressió hi ha tota una variabilitat immensa d'expressió. O sigui que el factor clau, com ha dit en Mike, pot anar del 0% fins a molt més del 100%, però és clar, no ho saps abans de fer-te la teràpia com a individu, quina serà la teva expressió. El càncer és un risc radical perquè si el vector s'integra o una part és integrada al teu propi ADN, doncs aleshores hi ha uns canvis que poden induir la probabilitat de càncer. I després que hi ha de la possibilitat de tenir accés a l'economia, els governs ho pagaran? Trobo que estan fent molta feina ara per ara amb modelització, nous models de pagament i, doncs, francament, o sigui, que hi ha de les expectatives, no?, de les empreses pel que fa a la teràpia gènica. Volen saber què trobaran, o sigui, si això interessa. Després, preocupacions. Bé, hi ha moltíssimes preocupacions. L'impacte d'aquests vectors i de com desapareixen els vectors, com s'eliminen durant un temps. Després, és irreversible. O sigui, una vegada et donen teràpia gènica, ho tens al sistema tota la vida. I el fet que funcioni o no és igual, és irreversible. Esperes tenir una expressió raonable del factor, però, esclar, o sigui, no et poden retractar amb el mateix vector, esclar, i no et poden retractar amb cap altre vector AB. O sigui que, com ha dit en Mike, aquesta teràpia gènica és una única oportunitat que no es pot tornar a repetir. Pel que fa a reactivitat creuada, doncs sembla ser el cas que si tens un vector, una injecció A, B baixa, doncs hi ha anticossos que amb reacció creuada, i aquí doncs és una oportunitat d'una vegada i
i no més. Bé, els motors de decisió actuals, jo crec que molt dependrà de l'experiència viscuda amb hemofília, és a dir, per qualsevol persona que s'ho estigui pensant, quina mena de factors has de tenir en compte per la decisió. La taxa anual de sagnats i el fenotip de sagnats. Quants sagnats tens per any? Sagnes molt, poc? I què hi ha a l'estat de les articulacions? Com tens les articulacions? Nivells actuals d'activitat i barreres a l'activitat augmentada. No estic parlant aquí de substituir a Lionel Messi a l'equip del Barça, no, sinó que estic parlant més aviat, això no gosaria, no? Però estic parlant d'activitats normals, anar en bicicleta, caminar, jugar a tenis, coses així. I també que no ens agradin les agulles, no? O l'accés venós. I què hi ha de la fatiga de viure amb hemofília greu, no? O sigui, un senyor del públic em va dir que ell consideraria la teràpia gènica perquè li agradaria provar la vida sense hemofília greu. Això ho he trobat molt interessant. I després també hi ha un factor importantíssim que és l'accés que una persona pugui tenir a les opcions terapèutiques. És a dir, la teràpia actual funciona i fins a quin punt? Perquè si estàs en un lloc com ara Barcelona o en un país occidental, d'Europa i tens accés a bons tractaments, això et dona opcions diferents, però sí que els hi puc dir, si jo aquesta presentació la fes a Delhi, a Índia, i digués hi ha una teràpia gènica que té uns riscos però que els pot donar potencialment un nivell de 5% de factor durant 10 anys, farien vots per aconseguir aquesta teràpia perquè les altres opcions de tractament són limitades. Nosaltres som afortunats de tenir aquestes opcions i per tant ho podem revisar d'una manera molt metòdica. Doncs bé, motors de decisió en funció de l'edat. Els adults més joves, doncs clar, jo suposo que, la població ideal per la teràpia gènica potser siguin els neonats, no? Els hi dones la teràpia gènica i dura tota la vida, però no ho pots administrar a nens i nenes molt petits perquè, esclar, si tu dones aquesta mena de teràpia, les cèl·lules hepàtiques es tornarien boges i perdrien aquesta teràpia gènica. En el cas dels adults més joves, doncs sí que pot anar bé, perquè sempre que estiguis en un lloc amb bones opcions de tractament, va bé per les articulacions, podria augmentar la mitja vida, dona la possibilitat de tenir més activitat i potser també més oportunitats de trobar feina, de viatjar. Jo no sé a Barcelona, però a Irlanda moltes persones, quan acaben la universitat o quan tenen 20, 21, 22 anys, volen anar-se'n a Austràlia o Canadà a passar un any o dos, volen viatjar. I esclar, la teràpia gènica doncs això ho faria més fàcil, no? Perquè pots entrar a Austràlia amb hemofília greu durant un any, però no et deixen romandre un segon any perquè et veurien com una càrrega potencial en el sistema sanitari. La teràpia gènica això ho canviaria. En el cas d'adults de més edat, amb danys a les articulacions, potser és una millora del mal crònic, perquè si tens un nivell correcte d'expressió de factor, això potser impedeix que hi hagi aquest sagnat subclínic, pots ser més actiu, en família, amics, i tenir més llibertat i no cal pensar tant en l'hemofília. I en nens i nenes, doncs crec que evidentment sí, estaria bé, ideal, però com ha dit en Mike, doncs potser estàs en una part on els lentivirus poden ser un problema i hi ha opcions. Jo crec que s'ha de tenir tot en compte i veurem estudis clínics en nens i nenes d'edats entre els 12 i 18 anys en els propers 2 anys, però crec que encara trigarem temps abans que no comencem a veure això per menys de 12 anys. Alguns pares m'han dit que s'alegren que jo hagi fet la teràpia tècnica i que faran seguiment i veuran a veure què faran pels seus fills al futur. Hi ha gent que parla sobre el nou iPhone, no? Les persones que estan a la cua de l'Apple Store el primer matí, no? Quan es comencen a vendre. Aquests serien els primers adaptadors, els que volen el primer tractament, els que volen el tractament tan aviat s'autoritza. Hi ha d'altres que s'estimen més esperar durant un període de temps fins a prendre la decisió. I hi ha qui no vol l'opció. Hi ha casos de persones que diuen no m'interessa la teràpia gènica, és desconegut, no m'interessa, m'agrada el tractament que estic seguint actualment, m'agraden les meves opcions actuals. I hi ha d'altres que estan molt interessats en la teràpia gènica i hi ha molta gent al mig. Hi ha molta gent que diu li faré un cop d'ull a veure què passa, faré un cop d'ull a la informació i les dades, però millor esperaré un parell d'anys. És una expectativa bastant raonable, també. Jo crec que aquesta tendència seria molt més plausible en el cas del factor 8, perquè en el cas del factor 8 hi ha l'emicizumab com a opció, i, evidentment, hi ha gent amb hemofília que està dient m'agrada això, m'agrada com funciona, així que seguiré amb Hemlibra durant un parell d'anys i seguiré monitoritzant què passa amb la teràpia gènica. Jo crec
que l'acollida augmentarà a mesura que la captació augmentarà quan hi hagi nivells d'estabilitat, de seguretat i també d'expressió de factor més estable. I també l'àcid que s'utilitzi per mesurar l'expressió. Hi ha 2 àcids que s'estan utilitzant en aquest sentit. En el meu procés de decisió, com a líder de l'Organització d'Irlanda, nosaltres hem portat a empreses a Irlanda des de l'any 2013. La primera ponència pels nostres socis sobre assajos clínics en teràpia gènica va ser llavors. Vam reunir-nos amb les empreses, amb els professionals clínics, jo les he organitzat, hem tingut debats, he fet un seguiment de la ciència, molt de prop, estava molt interessat, així que em vaig convèncer a mi mateix que era una bona opció. Hem estat parlant sobre la participació en assajos clínics durant diversos anys i mai hem pres la decisió final. S'han fet molts assajos, hi ha hagut retrasos amb els reguladors, s'ha decidit parar un o seguir un altre. Així que al final em vaig convèncer, en base a tots aquests estudis i la ciència i les meves experiències amb l'hemofília, en base també en les dades que jo he pogut veure dels estudis i d'una anàlisi personal molt curós dels beneficis, dels pros i dels contres, i finalment també volia liderar. Jo sabia que si provava la teràpia gènica i la començàvem a Irlanda, llavors canviaria la manera de veure les coses. Vaig ser la primera persona a Irlanda de rebre aquest tractament de teràpia gènica. De fet, hi ha una nova unitat d'assajos clínics i jo vaig ser la primera persona a participar en aquesta unitat i a rebre tractament en teràpia gènica. Així que al matí de la infusió ells estan molt més animats que jo. El meu historial de tractament amb l'hemofília és, bé, jo tinc molt historial familiar amb hemofília, 4 tiets amb hemofília severa, 2 germans més joves que van morir a una edat més primerenca, un altre, i diversos cosins també, suficients per poder crear el nostre centre. Estem parlant de 3 generacions a la família amb 17 persones amb hemofília severa. Així que quan era petit no tenia accés al tractament, molts sagnats, a les articulacions, músculs. Des dels 14 als 17 em van tractar amb plasma, que requeria un viatge de 200 milles per rebre el tractament i uns altres 200 de tornada també amb factor derivat del plasma i dels 48 al 48 amb factor 9 recombinant. A partir del 58 vaig participar en un assaig clínic per un altre factor recombinant 9, perquè podia rebre una dosis major, i fins al 62 amb un factor 9 de semivida ampliada, molt beneficiós per mi. I llavors, al 62, vaig decidir provar la teràpia gènica. Òbviament, degut a aquest historial de sagnats, d'hemorràgies, he tingut infusió i també he tingut una substitució de genoll. La meva lògica seria, abans de la teràpia gènica, rebia un tractament amb factor 9, profilaxi cada 10 dies, el meu accés venós estava bé, no era fantàstic, la meva taxa anual de sagnat era de 0,1, és a dir, no tenia gaire sagnats. Vaig tenir una substitució de genoll l'any 2018 i també tenia dany articular preexistent amb un cert nivell de dolor crònic. Quina era la meva lògica? Doncs bé, jo esperava una expressió de factor entre 20 i 50% idealment, però era molt conscient de que era una cosa que em podia quedar per sota de l'1% o 100% o 150%. La variabilitat era desconeguda, però era el que almenys jo esperava. També esperava una reducció en el dolor crònic a les meves articulacions i, esclar, buscava no haver de sotmetre'm a infusions de profilaxi i també una certa llibertat mental, no? Perquè pensava que seria menor per mi degut a la meva feina. I també volia provar una vida sense hemofília severa. I de nou, abans de començar a l'assaig clínic vaig participar en un procés que es diu CORHIM, és a dir, en fer un consens sobre teràpia gènica. Quins són els resultats importants? Doncs la freqüència dels sagnats, el nivell d'activitat i la duració de l'expressió, el dolor crònic, l'utilització del sistema sanitari, que és una manera diferent de fer referència als costos, i també la salut mental. Jo crec que molts de nosaltres amb hemofília, i hem publicat al respecte, hem vist que l'expressió de factor era el factor més important després de la duració i també els factors dels resultats. La meva expectativa era que esperava uns 10 anys
vaig llegir les dades dels altres estudis de Londres, així que buscava una duració d'expressió de 10 anys. Buscava una expressió d'afecció entre el 20 i el 60%. També esperava menys dolor a les meves articulacions afectades, reduir el sagnat. Pel que fa a la salut mental, jo pensava que no tindria la càrrega aquesta de les transfusions intravenoses, de les infusions intravenoses, i menys temps per poder tractar amb la meva pròpia hemofília i d'aquesta manera centrar-me en l'hemofília pels altres membres comunitaris. La meva taxa anualitzada de sagnat ja era força baixa, així que no esperava que canviés gaire. L'ús de factor, doncs bé, idealment només per trauma sever i cirurgia, i nivell d'activitat volia augmentar el meu nivell d'activitat i la meva condició física. Evidentment tenia preocupacions, per exemple, de transaminitis, és a dir, un augment en els enzims hepàtics, i era una preocupació per mi. Si això succeeix, necessitem esteroides durant uns mesos. Em preocupava tant, de fet, que el protocol per la meva teràpia gènica implicava proves, anàlisi de sang durant els primers 3 mesos, i els hi vaig dir, jo vull 2 cada mes, vull que els enzims es controlin 2 vegades cada setmana. Per què? Si tenim una enzima hepàtica normal un dilluns i fem una prova el següent dilluns, has produït un canvi i es pot perdre alguna cosa pel camí. Així que el risc teòric de càncer amb mitogènesi existeix, també el risc de perdre l'expressió que podria haver ja assolit i el fet de que segurament no es produeixi millora en el dolor crònic. Però bàsicament, fent un cop d'ull a la meva vida, repassant les meves experiències amb hemofília, vaig pensar, saps què? Doncs ho intentaré. Va ser una decisió molt metòdica, molt curosa. Aquí veiem una imatge de febrer del 2020, pel matí abans del tractament. A més, el temps va ser perfecte perquè ja havia passat 4 setmanes des del confinament, 2 setmanes abans del confinament, de fet, perdó. Aquí veiem la clínica, estic amb la meva dona i amb el metge, abans de la infusió, i em diuen, per cert, aquesta és la teva última ocasió, estàs segur? Estàs realment segur que vols anar endavant? I vaig dir que no, de fet, només per fastidiar, perquè estava tot llest, però res, era una conya i vaig tirar endavant. El procés no és difícil, en fet. Aquesta és la teràpia gènica sobre aquesta bossa de paper, i aquesta és la infusió, 80 minuts en total, és una infusió intravenosa, normal i corrent, estava força relaxat, i les 2 infermeres eren molt simpàtiques, però et relaxes menys quan mires al teu voltant i veus que hi ha un equip, per si de cas passa alguna cosa, hi ha un equip de metges, també està el responsable de les relacions públiques de l'hospital, tots estaven revolotejant al meu costat, al meu voltant, perquè era molt important per l'hospital, però va anar tot bé. Pel que fa a la gestió de les expectatives, hem de tenir en compte que l'expectativa sobre expressió de factor potser no es satisfà, no és una cura genètica, però sí una cura fenotípica. No revertirà el dany articular existent, per exemple, el meu genoll ja s'ha substituït, això no revertirà. La teràpia gènica en si no farà que siguis més actiu o que t'aixequis del sofà. T'has d'aixecar i t'has de moure. I no vol dir que no pots fer activitats de risc sense impunitat, evident, com el rugby, jugar a la boxa o fer snowboarding, segueixen estant a la llista del no. Pel que fa a la gestió de les expectatives de la salut mental, jo diria que hi ha molta ansietat i depressió relacionada amb l'hemofília. Molt sovint ho pateixo. Jo tinc una actitud força positiva en la vida, però la teràpia gènica jo esperava que reduís aquests nivells i fomentés la meva sensació d'alegria, de manera de viure, una perspectiva més positiva cap a la vida. Però hi ha estudis dels Estats Units, dels primers estudis, que deien que les persones experimentaven una pèrdua d'identitat, una pèrdua d'identitat comunitària, i que l'hemofília forma part de com soc i no vull perdre. A veure, en el meu cas no va ser així. De fet, no sento que he perdut identitat, però segurament sigui perquè aquesta gent viu la seva vida entorn a l'experiència amb l'hemofília, i l'hemofília no forma part de la persona en si. I hi ha molta gent que s'aïlla de la comunitat i això no s'hauria de fer. Així que una cosa que sí que em va tocar, una persona que va passar a Hemlibra
i la seva taxa anual de sagnat va baixar significativament. Després d'un parell de Manzangen-Limbre es va sentir deprimit, perquè deia, saps què? Ara tinc 45 anys i per què no, jo podria haver tingut aquesta qualitat de vida durant els últims anys, és a dir, he perdut aquesta oportunitat ja. No és tan senzill. I al pensar en tot això, he recomandat al centre, on es va implementar això, que tothom que participés en un assaig clínic sobre teràpia gènica, que parlés primer amb el psicòleg del centre i que sàpiga quina és la seva situació. Perquè com pot dir el centre, després, si intenta mesurar els resultats, si la salut mental ha canviat, si no hi ha un punt de referència? Així que el meu resultat a dia d'avui és el següent. La meva expressió de factor és molt bona, entre el 30 i el 50%. La setmana passada estava al nivell d'un 52%. Espero... s'ha assolit el meu objectiu, estic content. El dolor crònic s'ha vist reduït en algunes articulacions, tot i que els meus turmells em donen problemes. Segurament sigui per la teràpia gènica, però potser també té a veure amb la meva substitució de genoll, perquè ara fa ja 2 anys. No he tingut sagnats durant els primers 4 anys i un primer sagnat al turmell fa 2 setmanes. És com un antic amic que tens que no vols tornar a veure i que ve a visitar-te. Només he requerit tractament per una biòpsia, una injecció d'esteroides i també per aquest sagnat al turmell. Em sento més sa, però això també és degut a la teràpia gènica i també en part pel confinament, perquè la meva vida abans del confinament era de bojos. Quan em preparava pels assajos clínics de teràpia gènica em seia amb l'infermera negociant temes de visites i dates de visites, perquè viatjava molt, després va venir el Covid, no vaig viatjar gens i va ser molt beneficiós. Viatjava tant, em movia tant, l'any 2019 que vaig fer 44 viatges fora d'Irlanda, i durant el confinament alguns dels meus amics em trucaven a la meva dona i li deien, ei, com et va amb el marit a casa? I li suggerien que potser em podria conduir i portar-me a l'aeroport per menjar. Jo no tinc cap remordiment, m'alegro d'haver pres la decisió d'optar per aquest tractament conscientment i havent considerant-ho tot. I també em vaig preparar per un resultat subòptim i em vaig dir a mi mateix, si això passa, jo he pres aquesta decisió en base a totes les dades disponibles i si no tinc el resultat que jo vull, no tindré cap remordiment. Perquè tampoc interromp els tractaments anteriors. Què era el que no preveia? Doncs l'impacte sobre els meus nivells de ferro a la sang era superior perquè m'estaven extraient 100 mil·lilitres de sang cada setmana. És l'equivalent a una pinta. I vaig tenir més llibertat mental, podent planificar viatges i altres activitats amb més llibertat. Ara ja no necessito tant de factor. La gran majoria de viatges que he fet durant aquest últim any, des que hem tornat, ja no em porto ni factor. Les meves venes s'han recuperat, no he patit cap pèrdua d'identitat. La llibertat mental és menor, perquè el meu paper amb la Federació Mundial, la Societat Irlandesa, l'hemofília, és la meva vida, al cap i a la fi. I la llibertat mental que tinc és menor, però sens dubte no he de dedicar tant de temps a pensar com he de planificar la meva pròpia vida entorn a l'hemofília. I dit això, el nombre de visites als centres és molt gran, el seguiment és molt gran, però quan participes en un assaig clínic reps molt bona atenció. I això és un any després de la teràpia gènica. Estava passejant per les muntanyes de Dublín amb la meva dona i els meus fills. Soc una persona una mica petosa, no? I vaig caure, em vaig trepitjar, em vaig caure sobre unes roques. No hi va haver cap sagnat, res. Vaig estar sorprès. I 2 setmanes més tard em va caure sobre un pes, sobre el peu, es va hinxar, però no va sagnar. Increïble, només una mica de gel, res més. Abans hagués hagut d'anar ràpid a casa i prendre factor. T'ajuda a desenvolupar el futur, pensant en una ment sense la preocupació de l'hemofília, on tens una llibertat major. L'hemofília forma part de la teva vida, però no la consumeix del tot. A més, també vaig utilitzar la meva teràpia gènica per... A veure, quan es va autoritzar, hem de fer un cop d'ull al model de pagament, al reemborsament, però també augmentar la conscienciació pública i també amb el sistema polític. Així que quan aquest assaig clínic va començar, ho vam anunciar, ho vam publicitar als mitjans de comunicació i quan vam obtenir els resultats també vaig anunciar el fet que vaig participar en l'assaig clínic i que em va sorprendre molt i em va agradar com
el meu diari local ho va anunciar, com a persona de Killarney. Molta cobertura mediàtica durant els últims anys. I pel que fa al consentiment informat, això és una opció irreversible, és una opció única, però sí pots tornar al teu tractament anterior. No és com si desenvoluparàs un inhibidor pels tractaments anteriors. Si no funciona, sempre pots tornar al factor. S'han de considerar tots els pros i els contres abans de prendre la decisió o participar en un assaig clínic. Durant els primers anys es requereix molta monitorització, així que qualsevol persona que decideixi optar per aquesta teràpia gènica ha de tenir en compte que anirà al centre cada 2 per 3, molt més que abans. És necessari obtenir informació de la societat, de l'associació, de les publicacions, pàgines web i reunions. I ha de participar molt i parlar molt amb l'equip professional clínic. No una conversa, moltes converses durant molts mesos. I jo crec que s'ha d'entendre per què un vol teràpia gènica, quines són les expectatives i com acceptar un possible resultat subòptim. A Irlanda, quan un es casa, diu un no ha d'entrar d'això a la lleugera. Jo diria que la teràpia gènica és una decisió més difícil que la d'un matrimoni. Un pot separar-se si vol, però en aquest cas no. En aquest cas et cases per vida. Fins i tot si no funciona, és irreversible. No estic suggerint que es divorciïn o se separin, el matrimoni és fantàstic, però aquesta és una decisió molt seriosa. Ara comparo l'hemofília A i B i els resultats fins avui. Aquí són dates de l'estudi UNIC de l'FDO. Pel que fa a la durabilitat, mai que ha fet referència a 5 anys. Jo diria entre 5 i 8 per l'hemofília A i segurament més de 10 per l'hemofília B. En l'últim congrés sobre hemofília, la teràpia genètica per l'hemofília E es va referir com unes vacances de llarg termini. Pel que fa a l'expressió de factor hi ha molta més variació, menys en el cas de la B. Manca d'expressió. Per l'hemofília A, un 9% de les persones a l'estudi de fase 2 no van tenir un nivell de factor que es pogués medir o mesurar. Un total del 12% menys per sota del 5%. Podem dir que un de cada 10 no veurà un augment en el volum de factor. Amb l'hemofília B, el número era 4, un 4%. La lògica és clara. Hi ha qui tenia anticossos existents. Hi havia una persona que, degut a aquest augment en anticossis, no podia tenir el nivell desitjat. I hi ha un altre que va tenir una reacció al·lèrgica. Ús d'esteroides, doncs per sobre del 80% d'hemofília A, 20% hemofília B. El cost alt per hemofília A, major encara per l'hemofília B. El factor 9 al cap i a la fi és més car que el factor 8. I pel que fa a l'elegibilitat, jo he fet els meus càlculs i jo crec que en torno al 44% amb hemofília A severa i un 48% i el 60% per els que tenen hemofília B. Podrien participar en aquests assajos. El paper de les associacions de pacients, em quedo sense temps. Hi ha diferents rols. En resum, jo diria que això és una teràpia molt complexa. Hem d'informar la gent, és una decisió complexa. Podem preparar un article molt complex, molt condensat, però no podem esperar que tothom ho llegeixi. Així que hem d'informar la gent de manera concisa, a les pàgines web, amb infografies, vídeos, xarxes socials. Hem de fer que sigui comprensible per tothom. Hem d'oferir aquesta informació als nostres socis i membres en el format en el que l'utilitzin. Si els meus fills tinguessin hemofília i jo he publicat un llibre meravellós sobre teràpia gènica, no tindria sentit que els hi donés el llibre perquè només consumeixen mitjans, xarxes socials i Instagram. Així que també hem de ser presents en aquests mitjans. I aquí tenim informació que ja s'ha publicat. A baix a la dreta tenim la còpia en paper de revisió de nous tractaments de la Societat Irlandesa. És una publicació fantàstica, estem parlant de 50-60 pàgines. La majoria de membres no ho llegiran tot. Ho produïm sobretot pels professionals sanitaris, però és una molt bona base. Podem fer versions més simplificades, podem fer infografies, podcasts, aquí tenim la nova aplicació. Així que necessitem tot això. A més, tot això està canviant molt ràpidament. Si féssim un llibre avui,
sobre la tapa higiènica del demà. En 3 mesos segurament necessitem una nova edició perquè les coses estan canviant molt ràpidament, així que necessitem utilitzar mitjans que puguem actualitzar freqüentment i sense dificultats. Les meves conclusions són: hem de ser conscients del que sabem i del que no sabem i fixar i determinar les expectatives en funció d'això. Durabilitat. Quant de temps trigarà? No ho sabem. Variabilitat, en l'expressió de factor. Predictibilitat. Quina proporció de les persones tindran o no tindran una resposta? Seguretat a llarg i curt termini i el fet de que les persones s'ho puguin permetre. Hem d'estudiar els mètodes de pagament i en la majoria de casos a Europa és que hi haurà un model de pagament anual vinculat amb el rendiment i els resultats. Necessitem un procés clar per informar tots els actors en la presa de decisions. No és una decisió que el metge pugui fer per un mateix, és una decisió que l'expert fa amb tu. I la informació s'ha d'oferir a nivell adequat per cada persona i jo crec que seran necessàries moltes consultes durant un període de temps determinat i raonable. Ara ja estem planificant tallers informatius perquè les persones puguin acudir a reunions, tallers, a grups. Jo crec que el nostre paper, el de les associacions, és informar els nostres pacients perquè puguin acudir a les consultes amb els professionals. Però estem parlant de consultes múltiples. Així que hem d'optimitzar la col·laboració entre els centres i entre les associacions entorn a la formació, el model de Hub i Spoke, i quan tot estigui autoritzat i disponible, que la gent prengui la decisió més oportuna. Aquí tenen el meu Twitter i a l'esquerra una entrevista en directe que vaig fer fa 2 setmanes sobre la meva experiència en teràpia higiènica. El que és irònic, o el que no es pot veure aquí, és que darrere del sofà hi ha les meves muletes, les meves crosses, perdó, perquè és just quan vaig tenir el sagnat de turmell. Però és un sagnat després de 2 anys, no passa res, sorprèn, sí, però no ha canviat la manera de veure les coses. Vaig prendre la bona decisió, la meva lògica era clara i no tinc cap remordiment. Moltes gràcies per la seva atenció.